La campanya de l'oliva enguany està sent molt bona, en especial la de la varietat Farga de les oliveres mil·lenàries del Baix Maestrat. A la província de Castelló n'hi ha catalogades més de 4.000. Esta és l'olivera de Simfo, a Triguera, una de les més antigues de la península Ibèrica. Es calcula que té més de 2.000 anys, però no és l'única. A les terres del Seny es troba la major concentració mundial d'oliveres mil·lenàries. La soca podria explicar la seva supervivència. Totes tenen els centres podrits per l'aigua de les pluges dels anys i els anys. Això fa que no sigui una fusta bona per a fer barcos, per a fer finestres per a exteriors, i és el que possiblement les hauria salvat de la tala. D'algunes se'n pot gaudir al Museu del Pou del Mas a la Jana. Són monuments vius, realment són obres d'art que han resistit moltíssims segles, mil·lenis, i que ens connecten amb el nostre passat. Per tant, són un autèntic fet místic, no? Tenen una transcendència molt més enllà d'un simple arbre. Fan olives Fargues. Enguany n'hi ha hagut bona collita, més de 28.000 quilos dels que han extret 4.000 litres d'or líquid. És molt exclusiu, vale? Perquè estem parlant de que és una olivera que té més de 2.000 anys i que encara produeix oli, i que tu avui en dia puguis provar el mateix oli que va provar la gent ara fa 2.000 o 2.500 anys. El seu oli és més durador que d'altres i no perd propietats. És un oli, jo diria, molt elegant, per això, perquè no enmascare el que són, el podem utilitzar en la cuina i no enmascare el reste de productes que podem utilitzar. El cost de la recol·lecció i de la poda és elevat. Això n'afecta el preu. Saber que t'estàs prenent un oli de unes oliveres que fa 1.000 anys ja estaven allí, doncs, bueno, té el seu valor. Un valor que deixa un regust exquisit al nostre paladar i al dels nostres avantpassats.